per Garraf Televisió entrevistem al periodista Albert Mallofré. Albert Mallofré va triomfar dintre del món periodista musical perquè parlava anglès. Bé, una de les primeres entrades, no, l'anglès. L'anglès em va ajudar molt perquè, esclar, em va permetre doncs, parlar amb gent de fora i viatjar i enterar-me del que passa fora d'aquí, i això em donava una perspectiva potser una mica més ampla que no pas que, clar, si no et pots comunicar amb els que tenen coses a dir, doncs quedes una mica perdut, no? Es diu que aquest és un país, i he volgut començar amb l'entrevista preguntant-li, aquest és un país que li costa molt parlar anglès, i vostè, amb els que estudien periodisme, suposo que els recomanaria a tots l'anglès. Sí, ajuda, és una eina imprescindible, jo crec, si no estàs molt perdut, sí. Albert Mallofré es va jubilar fa uns anys, no massa, perquè és un home ple de vitalitat, i també és una altra pauta a seguir, doncs ha continuat escrivint, viatjant, sense aturar-se ni un segon, no? Jubilació activa 100%. Sí. Ara més aviat faig llibres, perquè mentre fas de periodista no tens temps de fer llibres, perquè l'actualitat et priva de sentar-te i de reflexionar, i ara tinc temps de prendre-m'ho més en perspectiva i amb calma, i això fa que ja, bueno, he fet 4 llibres i ara n'hi ha un que ja està acabat, a punt de sortir, i ja veurem què passa. Albert Mallofré, en quines persones, i amb això no vull que sigui modest, no? En quines personalitats vostè va tenir, ja no entrevista, sinó també amistat, dintre del món de la música a nivell internacional? Ui, t'hauria de fer una llista molt llarga, ja no, com costa molt ara de començar pel primer, no sé. No, un parell o tres. No ho sé, home, no ho sé. El primer que se m'acut no vol dir que sigui el més... El Perry Como era un d'ells, no? El Perry Como no. Sí, no. Com que tot això d'internet hi ha persones molt joves que miren, diran, i qui és el Perry Como? El Perry Como va ser en el seu moment tan important com el Frank Sinatra, no? Sí, era un home... Perquè quedi clar. Veràs, el Perry Como és curiós perquè era barber quan era jove, i a la barberia, mentre ensabonava la gent i afaitava, perquè llavors abans la gent ensabonava i afaitava, mentre ensabonava la gent cantava, i llavors algú li va semblar que tenia molt bona veu, un productor, i va dir, escolta, per què no vens a mi en un estudi? Li va fer una prova i va quedar bé, i d'ençà d'aquell dia va començar a tenir una carrera meteòrica i es va convertir en una gran figura mundial, però ja veus, va començar cantant a la barberia. Bé, diuen que s'ha de cantar a la dutxa, no?, per provar les qualitats, i ja va tenir un petit públic. Sí. L'ofici de periodisme era millor abans, ara, o com ho veu? Oh, bé, ara està molt, jo no, és més difícil de descriure, però no ha canviat molt. I falta rigor, i falta autoexigència, i falta molt... Però també per part dels artistes que ja van a les rodes de premsa, han tot programat, sí, que encara és pitjor. Eh? Està tot programat, i més a més, els artistes que fan l'actualitat, doncs, no es preocupen gaire i es limiten a copiar els comunicats que els hi envien els despatxos de propaganda, i no sé, no... Abans hi havia una mica més d'exigència i s'escrivia més bé. Ara a mi em desanima molt, llegeixo diaris, coses mal redactades i mal escrites que abans no s'haurien permès i ara colen. Quants anys a La Vanguardia, Albert? 32. 32 anys. I abans havia estat a la revista Destino. Durant uns anys vaig estar en els dos llocs fins que Destino es va acabar. I, bueno, i a més, revistes, ràdio, sempre he fet ràdio com tu, de tota la vida, primer Ràdio Joventut, per Ràdio Nacional i totes les emissores de Ràdio Nacional, Ràdio Península, Ràdio 5, Ràdio 4, etc., després de Catalunya, Ràdio 7... Tota la numerologia. Sí. Ja per acabar, perquè ja és una festa en la que estem avui aquí, el Melià de Sitges, una festa de la nit de l'empresari, ja per acabar, quan una persona entesa en música lleugera i de la gran música que es diu s'asseu a escriure, què escolta? No escolto gaire, ara a vegades escolto tòpics, no? I coses que he sentit moltes vegades i m'agrada tornar-hi, però
que allò d'intentar descobrir nous horitzons i tot això se m'ha pensat una mica, saps? I a més, els nous horitzons que trobo tampoc m'estimulen gaire. Són curtets, que... els horitzons. Sí. Bé, doncs, Albert, ha estat la paraula d'una persona experimentada. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Moltes gràcies. Al contrari.